Hola, benvinguts a les manualitats del gat petit. Aquest mes recuperarem un joc tradicional català, on tants i tants nens com jo havien jugat en festes infantils i aniversaris. Doncs aquest cop, el joc de l'olla reinventat per poder-hi jugar amb els més petits de la casa. Som-hi! Necessitarem una plantilla que haurem fet en forma d'olla, uns cartrons ondulats, papers de seda, tèmperes, acrílics de colors, unes tisores, també necessitarem un cúter, necessitarem un retolador i cinta de paper. Agafarem la plantilla en forma d'olla i resseguirem l'olla en el cartró ondulat que tindrem seleccionat. Agafarem les tisores i començarem a tallar la silueta de la olla que hem dibuixat. Retallarem les dues cares del cartró en forma d'olla i quan tinguem les dues cares del cartró ben retallades podrem començar a pintar-les. Agafarem una cara pel cantó que tenim la ondulació del cartró i començarem a esquitxar-hi pintura de colors. Color blanc, color verd, color vermell, els colors que a nosaltres ens vinguin de gust. Però així en forma de degoteig, amb la tècnica del goteig de pintura. Aquí ho farem una mica així amb alçada, deixarem que caiguin les gotes de colors, perquè així ens quedi més xispejant, un estil més artístic. Això ho farem amb les dues cares dels cartrons i també ho farem amb el que serà el perfil dels cartrons per fer el volum. Tindrem tres parts, les dues cares i el perfil. Ara començarem amb el perfil. Ficarem cinta de paper i anirem ficant tires de cinta en un extrem de tota aquesta tira que hem fet que serà el perfil. I ara un cop tinguem les cintes ficades en un cantó, començarem a siluetejar pel lateral tota la silueta que hem fet del nostre cartró, de la primera cara. I anirem enganxant tot el perfil, que el que ens farà això serà donar una mica de volum a la nostra olla i així també podrem omplir-la de les nostres coses que ens vinguin de gust. Retallarem l'espai sobrant que ens ha sobrat el cartró lateral i acabarem d'enganxar la segona cara, que serà la cara de darrere, també fent el mateix, amb cintes de paper i anar-ho enganxant. Per últim, agafarem un perfilet que serà d'uns 2 centímetres i l'enganxarem just a l'extrem superior de la nostra olla. Així ens farà més la forma d'olla original. Ara agafarem també tires de paper de seda de diferents colors i anirem retallant. Així doblats podrem fer totes les tires a lo llarg. En farem unes quantes de diferents colors. Posarem cola a la base de l'olla i començarem a enganxar totes les tires de colors que hem anat retallant. Així quedarà també com una pinyata o una olla original, tradicional. Ara només ens quedarà poder fer les nostres festes i celebracions amb aquestes olles tan divertides, omplir-les de farina, caramels i que els nens les piquin fins que puguem aconseguir els caramels de dintre. Segur que us ho passareu molt bé! Fins a la pròxima, amics! Espero que us hagi agradat. Adeu, adeu!